No sempre en les nostres sortides podem gaudir de dies tan radiants com aquest en què els darrers raigs de sol il·luminen les boniques muntanyes que hi ha a l'interior del País Basc. Sovint, però, les nuvolades i la boira impedeixen gaudir del paisatge, un temps, per altra part, força habitual a Euskadi. Estamos en el puerto de Urkiola, en la iglesia que está detrás nuestro, que es el santuario de Urkiola, y es el puerto que separa el pueblo de Durango con el pueblo de Otxandio. Y por aquí, por una zona de montaña kárstica, vamos a subir hasta el Herri Altabaso, que es un monte que separa la zona de Urkiola con la zona de Mugar. Ens trobem a la frontera entre les demarcacions de Biscaia i Àlaba, al sud de la ciutat de Durango i dins del Parc Natural d'Urkiola. Josu és un dels nostres més veterans col·laboradors amb qui hem recorregut moltes contrades de Biscaia. La d'avui és una senzilla excursió on combinarem la bicicleta amb el senderisme. Podríem fer tota l'excursió a peu, com aquests excursionistes, però com que hi ha una bona pista, la bicicleta ens permet més rapidesa, sobretot a les baixades. Estamos justo en las faldas del monte Seibigain, que tiene una cruz enorme de hormigón en recuerdo de las batallas, de las batallas que hubo aquí en el año 36. Pero no nos vamos a quedar ahí. Seguiremos un poquito más hacia adelante, hacia el monte que vamos, que es el Herri Altabaso. Tot i algun replà, hi ha trams de forta pujada en què s'agraeix la frescor del dia. Però, per contra, les nuvolades no volen marxar i no tan sols tapen els cims de les muntanyes, sinó que ben aviat la boira ens acabarà embolcallant. Un cop sortim del bosc, predomina la gespa, on cavalls i també vaques, en aquest cas amb un vedell pràcticament acabat de néixer, pasturen el seu aire. Hi ha una notable pendent per la qual cosa Josu s'ha d'esforçar de valent fins a arribar a la immensa creu que corona la muntanya de Seibigain. Estamos en Euskadi. Aunque parecía que iba a hacer bueno, ha entrado un poquito de viento norte, nos ha metido la niebla y de aquí no se puede hacer más. Así que lo dejamos para un próximo día, que será en breve, y pues hasta la próxima. Dos dies més tard, i tornem a fer el mateix recorregut. Com podeu veure, amb boira o sense, el mateix lloc canvia radicalment. Bé, la pendent segueix sent la mateixa, per la qual cosa arribar fins aquí dalt requereix un notable esforç, però la panoràmica del paisatge que podem veure és una notable recompensa. Al capdamunt d'aquesta muntanya hi ha una gegantina creu en record de les terribles batalles que a l'inici de la Guerra Civil, concretament a principis d'abril del 1937, varen causar molts morts entre els dos bàndols. Les cicatrius dels forats provocats pels bombardejos i també la construcció de trinxeres encara són ben presents a la muntanya. Nada que ver con el otro día. Un día estupendo hoy de sol, vistas a 360 grados, que ya ves, se ve Amboto, se ve Acharte, se ve el Mugarra, se ve la cumbre que vamos a hacer, que es el Herri Altabaso, y hasta hoy se puede ver la Cruz del Gorbea. Ahora vamos a bajar por esta cuestilla de por aquí, a esa pista de abajo, atravesamos el bosque y por las chabolitas aquellas de la derecha cogemos aquellos senderitos y vamos hacia la cima que vamos a hacer, a ver lo que podemos subir en bici y luego ya iremos andando. Si la pujada ha estat forta, també ho és la baixada, que càmera al pit, en Josu realitza a poc, fins a entrar dins el bosc.
Tot seguit continua per una costeruda pista, també de baixada, fins a la collada que separa la muntanya de Saibigain, de la que volem pujar, la muntanya d'Arrietabasso. A poc d'entrar dins el bosc de Faig, la pista desapareix i, per tant, haurem de continuar a peu. Bueno, dejamos aquí las bicis y seguimos andando. Amagades darrere d'un gruixut faig, emprenem el camí cap al cim. Bravos! Un camí que de moment és de baixada, per vorejar una immensa dolina. De fet, la muntanya per on pugem és calcària i totalment foradada com un formatge gruyer per l'acció de l'aigua. Ahí detrás tenemos donde hemos bajado con la bicicleta, el Saibigain. Ahí abajo, en aquellas chabolillas, hemos dejado escondidas las bicis y ya hemos venido subiendo. Vamos a venir por aquí para ir metiéndonos en el hayedo y entre las rocas. Ya hemos llegado al cruce. Por aquí venimos de Urkiola, por aquí al Collado de Olarreta. Y con esta, en esta dirección vamos a subir al Rialtabasso, que es el monte que vamos a culminar hoy. Hem iniciat aquesta excursió al començament de la tarda, de manera que el sol ja va de baixa. De totes maneres, el dia és càlid i amb una esplèndida llum de tardor que ressalta encara més la bellesa de la muntanya basca. Concretament, aquest joc de colors entre el verd de la gespa, el gris clar de la roca i el cel. Tot plegat, amanit de faig i d'alguns cavalls que pasturen lliurement. Al darrere podem veure l'altiva i inconfusible muntanya d'Amboto. La verdad es que es un paisaje como, bueno, prácticamente todo el duranguesado es de piedra caliza, ya veis, con bastantes hayas y bueno, todo erosionado por el agua y bueno, pues sí, és una zona molt bonita, des de luego. Com que estem pujant per una allargada muntanya, la primera punta que trobem no és el nostre cim, sinó el pic anomenat Neverazzarra, de 982 metres d'altitud, amb la seva bústia per guardar les anotacions dels excursionistes que vulguin deixar constància del seu pas. El curiós d'aquest paisatge, 100% càrstic, a part de la roca llepada per l'aigua amb les seves formacions típiques, és el fet d'estar acompanyat contínuament per arbres que han arribat a créixer en aquest món on la roca és omnipresent. Desplaçar-se per aquest paratge en un dia de boira i sense conèixer el recorregut és fàcil de perdre's, ja que el camí està poc marcat. Només de tant en tant trobem alguna fita que ens indica que anem en la bona direcció. Ya estamos. Sense adonar-nos, ja que esperàvem trobar una zona totalment lliure d'arbres, arribem al punt culminant. Arribem al cim. El Rialtabasso, 1018. Pues así es esta cima. Ya ves, una cima de roca calcárea y de hayedos. Bueno, escondida. Si no ho coneixes, és molt fàcil despistar-se i no trobar el cim. Per sort, en Josu ja havia estat aquí, encara que fa molts anys. Vinimos hace más de 28 años, Itxaso y yo, con una pareja de amigos. Y según íbamos para adelante por el sendero, esto estaba más cerrado, empezamos a bajar y decimos, hombre, no podemos empezar a bajar, ¿dónde está la cumbre? Y efectivamente la cumbre estaba escondida, tuvimos que buscarla. Aquesta muntanya, coronada per un bosc de faig, que no deixa veure cap paisatge al seu voltant, també rep el nom de Ezcumendi o Canaleco. De totes maneres, el Rialtabasso o Arrietabasso, com és popularment coneguda, en euskera vol dir pedra i bosc, un nom totalment escaient. Per fer un final més personificat, li demanem a Josu que torni endarrere
fins a una part de la muntanya on no hi hagi tants arbres per poder fer una salutació i deixar constància d'haver coronat el cim. I aquí el tenim, aixecant els braços en aquesta gran muntanya calcària que forma part dels anomenats Montes del Duranguesado, també conegut com la Petita Suïssa, i situat dins el Parc Natural d'Urquiola.